traure coses, traure beneficis. L'entorn personal d'aprenentatge sol ser un entorn que llegeix RSS. A veure, una mica el que veurem són eines de col·laboració, o dintre de l'apartat d'eines, un dels subapartats serà eines de col·laboració, tot el tema de xarxes socials, que no és tan fàcil com sembla, no pots anar al Facebook, i sí que hi ha xarxes socials específiques pel món corporatiu, pel món de l'organització. Dintre de les xarxes socials ja hi ha fòrums, hi ha wikis, depenent de la xarxa hi ha una cosa o l'altra, anirem veient quines són les característiques de cada xarxa. Veurem eines de PLE, que es diu, d'entorn personal d'aprenentatge, eines que ens ajuden principalment a organitzar i filtrar la informació a internet, que és una de les coses que també cada cop en tenim més necessitat, més enllà dels twitters, que també poden servir per això, o de les xarxes socials i eines específiques com el Netvibes o el Feedly, que ens poden ajudar a organitzar la informació i a filtrar-la. I en tercer lloc veurem les eines més de presentació, o que també és força útil, sobretot eines també de presentació col·laborativa, de presentacions que podem elaborar en grups, més enllà del Google Docs, veurem el Prezi, veurem altres eines que tenen la característica aquesta de que s'hi pot treballar diverses persones alhora, no?, d'alguna manera. Si voleu tenir eines per organitzar la informació per tal de filtrar i al final aprendre, podeu fer servir o bé el Feedly, que s'ha convertit en l'alternativa al Google Reader màxima. Després, per últim, jo hi he afegit un tema que penso que és important, i és que més enllà de les eines hi ha un tema de creativitat col·lectiva, de com potenciar la creativitat en els grups, que és important. O sigui, no, l'eina en si és important, però sobretot l'important són les idees, és l'storytelling, és la història que hi hagi del darrere i la mesura en la que es pugui construir aquesta història d'una manera creativa, que avui dia penso que és el que més s'ha de fer, perquè som molts construint moltes coses, i destacar segurament depèn més de la creativitat que de l'eina. Veurem una mica tècniques que jo dic de fitness creatiu, en aquest cas orientades més a la cocreació, als grups, a la col·laboració, etcètera.